Dins de la campanya de concerts d'intercanvis musicals, ha tingut lloc aquest cap de setmana un intercanvi de bandes en Benicull, celebrat el dissabte, i en el Perelló, celebrat el diumenge. Uns intercanvis que han unit les dues bandes en dues jornades de germanor. Està a la vista, no?, que és una... A part que és un esdeveniment pel poble, és una riquesa per a la banda i per això, per al companyerisme i per a la convivència de tots. La banda del Perelló està ja acabant la temporada. Avui és l'últim dia, avui tanquem ja la persiana i al setembre tornem a la carga. La gent és del poble, se relaciona amb altra gent, músics també com ells, d'altres llocs, i és molt beneficiós per a tots. La banda pues, està en un moment molt bo. La setmana passada vingué una banda de Noruega i molt bé, i ara tenim ja el concert de festes, que serà el 26 d'agost, i després també tenim una entrada de moros el 25 d'agost en Castelló de la Ribera. Bueno, n'hi ha molta activitat per aquest estiu. Al concert han assistit tant veïns com visitants. La música és una de les coses més tradicionals de tots els valencians i nosaltres també pues, és una de les coses que apoyem molt, tot el que és cultura, tant la música com les falles. Ahir estiguem en Benicull i avui així en l'intercanvi de bandes i molt contents. És una faceta que sempre se preocupem molt de cuidar-la perquè distraguem els veranejants i a la vegada pues, sempre ens aprofita com a promoció turística perquè els nostres comerços funcionen molt bé i el Perelló cada vegada més situar-lo més en el mapa d'Espanya. Vam acollir a la banda del Perelló en un dels intercanvis i avui venim així. Pues claro, molta emoció a recibir sempre a bandes de fora i després nosaltres quan arribem al poble de visita també que ens recibisguen en la calidesa que ens han recibit avui així i estar en el carrer, girar-te darrere i veure la quantitat de gent que n'hi ha, la veritat és que és impressionant i molt emocionant també la música que la visguem també al carrer. Després del concert va tindre lloc la presentació oficial de les falleres majors de Sueca, el Perelló i Mareny de Barraquetes al municipi del Perelló. Avui és l'acte de presentació de les nostres corts d'honor i de nosaltres a la població del Perelló, on també som falleres majors, i és un orgull i un honor que abans del nostre acte es precedisca l'intercanvi de bandes de Benicull i el Perelló, perquè jo personalment porto la música a la sang per part del meu pare i bueno, estem encantades. Alicia i Elena estan ja preparades per a viure un estiu intens, carregat d'actes als quals assistiran com a màximes representants de la festa fallera. Tenim el Cristo del Palmar, també tenim que anar a Mareny, festa de la Vendimia. Actes com aquest són els que omplin de bon ambient i festa als municipis d'arreu de la comarca al llarg de tot l'estiu.